Les retallades del PP i de Convergència i Unió erosionen l'estat del benestar i això, Esquerra, ens dol profundament. Per això volem la independència, amb recursos propis que ens garanteixin un ensenyament i una sanitat públics de primera divisió, que incentivin el creixement econòmic i reparteixin els beneficis entre tots els ciutadans. Així, farem créixer l'economia i sortirem de la crisi. I Esquerra Republicana ho sabem fer. Farem un nou país per tothom.